Les obres al pont de la Palanqueta de Sant Pau de Segúries ja han finalitzat. La intervenció es va haver de dur a terme després que el mes de març de l'any passat un dels murs de contenció cedís. Aquest pont és una via de sortida del poble molt freqüentada pels veïns del casc antic. Per això calia una intervenció urgent. El cost de les obres ha estat de 92.000 euros, una despesa assumida de moment per l'Ajuntament. S'ha assumit completament l'Ajuntament. Sí que és cert que tenim una subvenció demanada a la Generalitat, al Departament de Governació, que arrel del 155 va quedar aturada abans de poder-se resoldre. Espero ara ja que es pugui desencallar i que puguem subsanar aquesta circumstància. Les obres han estat avançant lentament a causa de tot el procés que han hagut de passar i el dur hivern d'aquest any. La veritat és que s'han entrevessat una miqueta. Des de que va caure, vam poder valorar els danys, es va fer el projecte, va sortir, vam treure el concurs i no vam fer la contractació, pues mira, més d'un any, un any i prop 3-4 mesos. També és cert que la contractació va tenir lloc el mes de novembre. Hem ensopegat un hivern bastant dolent, cru, amb nevades, gelades, mal temps. Ara, doncs, els veïns de Sant Pau de Segúries ja poden tornar a utilitzar amb tranquil·litat el pont de la Palanqueta.